Catalunya és molt rica geogràficament i aquí cada setmana el que intentarem fer és unir dos mons, la meteorologia i la climatologia per una banda i l'alimentació per l'altra. Us recomanarem els productes a comprar a cada època en funció del clima i del temps. I avui començarem amb el mercat més important de Catalunya i un dels més importants de la Mediterrània, Mercabarna. Mercabarna va néixer l'any 1967 amb un únic objectiu, que era proveir a majoristes d'aliments frescos. Primer eren majoristes de Barcelona, més tard ho van ser de Catalunya i ara d'Europa i d'arreu del món. Heu de pensar que hi ha 700 empreses i, atenció, proveeix a 10 milions de persones. L'extensió de Mercabarna és enorme, perquè us en feu l'idea, són 87 hectàrees. A què equival això? Doncs bé, a 87 illes de l'Eixample. Per tant, és una gran extensió i un dels punts claus de Mercabarna és la seva ubicació geogràfica. Com sabeu, els productes frescos, amb el pas de les hores, perden algunes qualitats. Per tant, és bàsic saber on està ubicat. Està molt a prop, per exemple, del port, de l'aeroport, del Nus de Llobregat i tan sols a 10 quilòmetres del centre de Barcelona. En aquesta superfície hi ha dos mercats majoristes, el de fruita i hortalisses i el del peix, però també un escorxador i una zona d'activitats complementàries. Aquí entren cada dia 13.000 vehicles i, atenció, 24.000 persones. Per tant, això necessita una organització pràcticament com una ciutat. Hi ha 11 bars i restaurants, hotels, fins i tot una escola bressol i una farmàcia. Avui farem la nostra primera visita al mercat de les fruites i les hortalisses i allà ens hi espera en Josep Faura, que és el seu responsable. I noi, m'han dit que hi haig d'arribar en bicicleta, no sé ben bé per què, me l'han deixat, és baixeta, farem el que podrem. Josep, bon dia. Bon dia. Ara m'hauràs d'explicar per què vas ser venir en bicicleta. Bon, perquè aquest és el vehicle, sens dubte, de funcionament d'aquí del mercat. Doncs som-hi. Perquè és ecològic i perquè és sa. Doncs va. va. Salut, no? Doncs escolta'm, estupendo. Josep, jo ja començo a veure aquí algunes caixes. Però aquí és on venen els pagesos més propers del Baix Llobregat, del Maresme, i diguem-ne que és el producte més fresc que hi ha en aquests moments avui, vull dir, perquè està collit pràcticament en aquest moment. Molt bé, jo deixo la bicicleta aquí. Això mateix, tu i ara ja no la necessitarem. No la necessito, Molt bé. Escolta'm, Josep, em comentaven que això és com casa teva. Bueno, casa meva és el lloc del meu treball, sí. Doncs explica'm com està organitzat. Com està organitzat el mercat de fruites i hortalisses? Bueno, el mercat de fruites, com pots veure, hi ha 160 empreses, que cada una, la unitat mínima, és una parada. Veus, aquest senyor, per exemple, en té 3. Aquest senyor en té 3. Llavors, cada dia posa a disposició del detallisme el producte per vendre, no? I escolta'm, i aquí pot venir qualsevol persona? Tot aquell que tingui una llicència d'activitats alimentàries, diguem-ne. Escolta'm, Josep, com estan organitzats els estants? Perquè de moment veig molta cosa aquí, però crec que dintre també. Sí, aquí hi ha l'exposició i aquí es fa la formació de preus. Un cop està format, llavors es passa allà dintre, que si vols t'ho ensenyaré com. Som-hi, i tant. Veus, aquí es fa la separació Sí. del producte que s'ha comprat allà fora, i llavors aquí es fa la facturació. Un cop feta la facturació i pagat, el detallista retira el seu producte, que el treu ja per la porta i ho carrega al seu vehicle. I de Mercabarna, doncs, cap als mercats de tot Barcelona, de Catalunya i pràcticament
de tota Europa. De cop i volta, els productes estaven situats a un mercat gran, central, com és el de Mercabarna, i acaben dipositats a totes les paradetes de tots els nostres mercats. Per tant, ara ens toca decidir a nosaltres quins són els productes que comprem en cada moment. I això és precisament el que farem la setmana vinent. La setmana vinent tocarà saber quins són els productes que hem de comprar de cara a aquesta tardor. Bona meteo i bon profit!